Em? Hola, molt bona vesprada a tots i totes. Avui iniciem el cicle de la Gramola, un cicle de música en directe hacia el casal popular de Villarreal. Avui contarem amb Nom Toques, un cantautor de Benicàssim, i res, bueno, s'està preparant. Vos deixo amb ell i ja quan estigui preparat. Amb tranquil·litat, si tornes al passat tornaré a ser i fer igual. D'allà on jo vinc, a l'hora sense creure en res, sense ser gens gran. Des de ben a Fèlix jo sé, no he oblidat. Si algú abans créixer és la lluna plena, finalment depèn de mi. L'aprenentatge és interior, sempre interior. He fet errors però he après. La meua calma és un portabraç d'amic. Sempre amb mil dubtes i debilitats que ningú em va ensenyar a deslligar. Com sona? Què tal? Nom Toques. Què tal sona?